Les dones de la 69a han omplert els carrers de Sallent en una cursa inèdita, prèvia al Carnaval. Molt bé, molt divertida. Molt divertida i ben organitzada, sí. Bé, està guai, és una innovació, ha sigut nou i ens ha agradat molt, no? Sí, ha sigut divertit. Molt fred, per això. Sí, pel Carnaval. Una mica pujada. Jo m'he variat una mica més per no repetir. Sí, un poc difícil. Però bueno. Jo he fet la curta i he trobat una mica massa pujada, però bé, molt bé. Home, si és la 69a, a mi m'ho va dir ella. A mi també m'ho han dit. I els altres s'han Sí que ets tu la culpable. Són les ganes de Carnaval, ja. Molt bé, que l'any que ve repetirem. si la tornen a fer. Si la tornen a fer. Home, entre músics, músics, bastoners, el maqui, hi ha molt molt ambient. Li convé al poble, més coses com aquesta. Encara que la 69a és una festa íntegrament per dones, la cursa estava oberta a tothom, perquè la participació fos més alta i per omplir de vida els carrers de Sallent. Hi havia gent de moltíssimes edats, des de nens fins a persones grans. Sí, llavors, qui ha volgut ha fet una volta al recorregut, que eren uns 3,5 quilòmetres, i qui ha volgut més canya n'ha fet dues voltes, que són uns 7 quilòmetres. I ha sigut molt maco perquè s'anaven barrejant la gent que corria amb la gent que caminava. Et anaves atrapant, et anaves doblant. Es anaves doblant, perquè a més el circuit també era una mica complicat, que donava voltes sobre si mateix. Després de córrer, l'organització ha fet un sorteig de productes dels patrocinadors entre els corredors i els bastoners han fet una actuació sota l'atenta mirada del gegant maqui. La 69a no només organitza la cursa, sinó que durant el Carnaval té un paper fonamental dins del programa. La rua abans del sopar s'iniciarà a la plaça de la Verdura i finalitzarà l'embalat amb el sopar. Les organitzadores han assegurat que el factor sorpresa tindrà molt de pes. 24 de febrer, sí. Tenim preparades unes coses espectaculars. Sí, però no les podem dir. Tot secret. És top secret, tot. Però serà... Però us animem a que vingueu perquè portarà cua, això. Portarà cua. Sí. Si ens deixen fer tot el que volem fer, serà espectacular. Però impressionant serà. Així doncs, el primer plat ja s'ha servit i ja només falta el plat fort, el dia 24 de febrer.